El pare es va negar a acudir a la cita amb el professor, que tant m'havia costat de demanar pel meu caràcter apocat. Aquell dia del xoc, Maria somniava el magatzem de taronges. En el magatzem n'hi havia treballat des de joveneta. Els va semblar oportú un matrimoni amb una família de terratenients, ni que fora de tan lluny, i tan dit, tant tal fet. Ara que la té ben cagada. És toveta i fa aquella veueta, però el control dels diners els té totalment, sense escleses per a res. Ell té drets, no? És qui aporta la majoria de cèntims a casa. Les primeres vegades, aquella tremolor inesperada li havia fet soltar embrusquetat el pincell o el bol de pintura que tenia a la mà, deixant caure una densa pluja de color sobre la roba. Les campanes vivien uns dies com mig ofegades pel rovell del quietud, entelades d'una classe de silenci que era com un fullor falsa. I les altres coes també eren quietes i silencioses, tota la vida d'aquells dies. S'hi han fet fort i han criat arrels profunds i malaltes en els seus carrers de fans pudents. Jo estava plantada al seu davant i ell em mirava i no deia ni mitja paraula. I va estar així una bona estona i jo no podia aguantar més i ell em mirava sense parar. L'art pot transformar els capricis més íntims, prohibits i temuts en realitats. Només cal donar-los forma, arriscar-se i presentar als estupefactes espectadors una revelació hechicera. Som una generació perduda, no tenim referent. Els avis són morts i enterrats, els pares ens han traït. Vacil·len les revoltes sense dogmes. El futur és nostre.